I la Fira del Llibre de València torna a obrir les portes amb normalitat després dels canvis obligats, com no, per la pandèmia. Els jardins de Vivers acullen des d'avui esta cita clau en el calendari d'autors, llibreters i lectors, on a més hi haurà activitat per a tots els públics. Després d'un 2020 sense celebració presencial i un 2021 amb canvi de data, la Fira del Llibre de València recupera la normalitat. Tant els llibreters com les llibreteres, la gent tenien moltes ganes de tornar un poc a la normalitat, no? Una fira en primavera, que la gent està també més alegre. En esta 57 edició de la Fira del Llibre de València s'espera recuperar les xifres d'abans de la pandèmia, quanta vendes, però també quanta assistència. Sobretot veure les novetats, els nous llibres, dibuixos i conèixer algun que altre autor i demés. Entre els atractius, la presència d'autors i autores ben coneguts com Rosa Montero, que presenta el llibre El peligro de estar cuerda. Es como un ensayo, pero no es un ensayo, autobiografía, pero tampoco, y ficción también mezclado, y trata sobre la creación y la locura. I la possibilitat de conèixer-ne altres de nous. Es un momento muy bueno para enseñar tu obra, para promocionar-la. Que la nostra literatura arribi a ells, que és, en definitiva, per a qui nosaltres hem creat els llibres. La literatura infantil i juvenil cobra enguany un protagonisme especial. Són les vendes que més han crescut. Yo creo que ha tenido que ver mucho la pandemia porque se han encontrado muchos papás solos en casa. Han cogido mucho hábito de lectura. 66 expositors i més de 400 activitats envairan fins al 8 de maig els jardins de Vivers.